Doncs nosaltres aquí intentem fer compostatge casolà, que és el sistema de com aprofitar totes les restes orgàniques que generem a casa, no? El sistema és molt fàcil. Nosaltres acumulem la basura orgànica aquí en aquestes bosses antidegoteig, que són les venen al supermercat, i una vegada tenim una bona bossa, aquí ja pràcticament ja està començant a generar el procés de fermentació i de compostatge, doncs venim en aquest compostador que tenim a l'hort i que va repartir l'Ajuntament de Cardedeu de forma gratuïta. Aquí ja podeu veure que hi ha una mica d'aliments. Llavors nosaltres portem la bossa i senzillament doncs la tirem. Així de fàcil. El compostatge casolà pràcticament es pot dir que funciona sol perquè els bitxos entren per sota el compostador i van compostant el que seria tota la matèria orgànica i convertint-la en un nutrient que després nosaltres utilitzarem per abonar l'hort. Aquest és el compostador i després, per poder-lo extreure, doncs podem obrir les comportes aquestes. L'avantatge del compostatge aquest, amb aquest sistema, és que quan vols, aixeques per una part i pots obrir la porta i pots anar traient el compost d'aquí baix. Com podeu veure, aquí hi ha les diferents fases. Aquí, ja, si veieu, ja n'hem tret una mica per veure com estava, i a mesura que això va baixant, tot això es va compostant. A l'hivern, el compostatge va més lent perquè, clar, al fer més fred, doncs, els bitxos es queden més hivernant, per així dir-ho, amb poca activitat, però a l'estiu això va molt més ràpid i aquest dipòsit pràcticament quasi mai s'omple perquè va baixant molt ràpidament. Aquest procés de fermentació pot durar entre 7 i 8 mesos, depenent de les temperatures. No és recomanable llançar-hi ni carn ni peix i també allunyar-lo de les zones d'entrada i de sortida de la casa. També es pot fer un compostador casolà com aquest de fusta. Ells l'utilitzen per llançar-hi els excedents i els sobrants de l'hort. Retornant a l'hort tot allò que li hem tret. Vale? A partir de quan tu plantes una llavor, extreus de la terra una sèrie de nutrients que et donen uns fruits i aquests fruits tu doncs, te'ls menges, no? El que passa és que tens tota una sèrie de plantes mortes que les pots aprofitar, posar-les en el compostador, regar-les i a partir d'aquí els microorganismes fan el procés que es produeix de forma natural. Al final, un producte natural que serveix d'adob per a plantes o qualsevol tipus de conreu.